procediment les actes que figuren del punt 1 al 4. El rebuig de l'impost de béns immobles disminuirà un 5,2% a Cardedeu. Aquesta mesura va ser qualificada d'electoralista per part de l'oposició. Ens alegrem, en tot cas, de la rebaixa, però ens preguntem per què aquest any sí que hi ha la rebaixa i potser els altres anys no s'havia produït la rebaixa, quan en els últims exercicis s'han tancat habitualment amb uns romanents positius de tresoreria que han demostrat que permetien que s'hagués pogut rebaixar amb altres exercicis. Bé, la resposta perquè aquest any sí, els altres no, probablement és perquè estem a pocs mesos de les eleccions municipals del proper maig del 2015. Que pensem que en el tractament de les taxes i els impostos hauríem d'introduir elements de tarificació social en alguna d'aquestes taxes, per tal que l'esforç econòmic sigui més proporcional a la situació econòmica de les famílies amb menys ingressos. Nosaltres pensem que l'esforç està molt bé, però creiem que no és el suficient. La rebaixa d'IBI que s'està fent es podria aplicar molt més amb el remanent que tenim. I sempre hem valorat que el primer és pagar les deutes per poder després rebaixar impostos. No ens agradaria pensar que és per al context que estem en temporada o que la primavera que ve el que ve, però sí que no hi trobem un raonament per poder ara aplicar una baixada. Si per l'any passat va ser necessari aquest ingrés pel pressupost, doncs no trobem la contextualització de per què ara ens podem permetre escapçar aquesta banda d'ingressos. Fa 6 anys que els demanem, any rere any, que mantinguin l'IBI, l'increment a 0. Durant 6 anys la resposta ha sigut no hi ha diners. Per tant, l'hem de pujar. L'any passat va ser el primer que vam aconseguir mantenir-lo a 0. Aquest any hi ha una baixada de prop d'un 6%. Els hi vam preguntar a què es devia aquesta baixada, mostrar la nostra sorpresa, i tampoc ens van saber respondre. Evidentment, la resposta és òbvia i lògica. Venen eleccions i hem de fer alguna cosa. L'acord també inclou altres taxes que es mantenen sense canvis. Els grups de l'oposició van tornar a ser crítics amb la taxa de clavegueram, un impost que es deriva d'una inversió per part de l'Ajuntament. El punt es va aprovar amb les abstencions del Partit Socialista i Iniciativa per Catalunya Verds, el vot en contra de la candidatura d'Unitat Popular, el Partit Popular i Esquerra Republicana, i el vot favorable de Convergència i Unió i Gent pel Canvi. També contents de la reducció dels valors cadastrals, doncs, que s'hagi demanat per aquest mes de vinent de gener, doncs els valors catastrals estan reflectits en base doncs, al boom immobiliari de fa anys i no es corresponien amb la realitat. Fa 3 anys que estem rebaixant les taxes i l'IBI, no aquest any, no, ni per eleccions l'any que ve, no, fa 3 anys. Escolta, les eleccions de l'any que ve seran el que seran, però nosaltres estem fent la dinàmica, la política que hem pensat des del primer dia. L'oposició també va retreure en aquest apartat de l'ordre del dia que no s'hagués tingut en compte cap de les aportacions fetes durant 4 reunions prèvies a portar el punt a votació. Amb els tècnics, amb els centres educatius, amb les AMPAs, amb les associacions de...